Gerard? Bé, no patiu cap dels dos, que arribarà un moment en què no s'haurà de gravar a l'aigua, s'haurà de prohibir que els particulars tinguin piscines. Així que estigueu tranquils amb el tema aquest. Nosaltres és evident que estem en contra de les piscines particulars. De fet, vam ser els defensors, o els vam posar sobre la taula en el seu moment, el Gerard Masferrer crec que va ser, el de la piscina municipal, perquè era essencial per pal·liar aquest greuge cap a les famílies que no s'ho poden permetre. Crec que amb el tema aquest, Eduard, estem perdent una mica de perspectiva. Abans he donat els valors absoluts d'aquest increment. És a dir, si voleu erigir-vos com els garants de que no es toqui ni un sol euro als bars i explicar que la CUP permet que es pugin d'això als bars, doncs endavant. Però estem parlant d'això, de comerços que l'aigua és una matèria prima que genera un negoci, com qualsevol altra, i que es puja entre 2 i 10 euros al mes depenent del consum. És a dir, molt grans consumidors són 10 euros al mes, però això no són bars, ni són petits comerços. Els petits comerços són uns 10 euros al trimestre. Ens sembla que és portar el debat fora de lloc. En quant a les piscines, passa exactament el mateix. Nosaltres estem en contra de les piscines privades, però creieu que una persona que té una piscina privada i que es gasta 1.000 euros omplint-la, perquè tinc entès que pot arribar a costar això, deixarà d'omplir-la perquè la seva aigua li costi 1.100 euros? Aquesta no és la solució. És a dir, nosaltres també ens vam fer aquesta pregunta i vam mirar com estava ara. I és una tarifació progressiva. És a dir, les persones que consumeixen, crec que els domèstics que consumeixen més de 30 metres cúbics, em sembla que estan pagant un 25% més en el terme variable dels que consumeixen menys de 30 metres cúbics d'aigua. Que, per cert, el tema aquest d'incentivar la falta d'estalvi és una cosa que ve de dalt, perquè si tu mires la teva factura de l'aigua, la part que més pagues és el terme fix. És a dir, aquí hi ha un tema de la pròpia Generalitat que ja no està incentivant o no està premiant, com si diguéssim, el baix consum d'aigua, perquè consumeixis el que consumeixis notaràs una diferència molt baixa en la teva factura de l'aigua, a no ser que tinguis una piscina, però un usuari domèstic de baix consum notarà pràcticament gens entre deixar l'aixeta oberta quan es raspalla les dents o tancar-la, que són aquestes campanyes que a vegades es fa una mica de demagògia carregant el tema del consum sobre els usuaris particulars, quan en realitat en la factura de l'aigua no s'incentiva això perquè la major part és el terme fix. Llavors, ho vam estudiar molt detingudament perquè, òbviament, tenim el mateix sentiment de la progressivitat. Sempre hem defensat la progressivitat en tots els impostos i en totes les tarifes, i tarifacions socials, etc. En aquest cas, ja existeix aquesta progressivitat. Amb aquest, ho dic així calculat ràpid, però ens va semblar que era al voltant del 26% més si estaves per sobre o per sota de 30 metres cúbics al mes, i per tant ja existia aquesta progressivitat. Vam analitzar també la sensibilitat dels comerços i ens va semblar que 10 euros al trimestre o 12, és igual, era un import molt baix per una matèria prima i per tant ens va semblar que els tècnics havien fet aquesta bona feina. Si d'aquí deduïu que aplaudim que la gent tingui piscines, em sembla que esteu fent una lectura molt esbiaixada de l'anàlisi que nosaltres hem fet i del sentit del vot.